Escolta, jo el que vull dir, per Esquerra Republicana, felicitats. Oriol Orio Junqueras... Sí, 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 eh, endavant, endavant. Oriol Junqueras és el meu ídol. Agafa i, i agafa el mas i diu... Tinc mas, vaja! Aixeca la cama esquerra, aixeca la dreta. I després agafa i el... I el, el francès som, Jo tinc dubtes de qui és, eh? Crec que és molt més vostre que d'ells, eh? Perquè cada vegada que parla, Os dona vot. Bon. Jo crec... A veure, Oriol. Amb perso... ah, la... no, Escolta, bueno, no, Sota... no en carrer... personal és una altra història. Sí, però eh? acabes de ridiculitzar el president d'aquest país de la manera més es que vulgar. És que fa bastant ridícul eh? no, políticament. no políticament. no tens raó, i ara, bueno, en tot cas, des de la meva perspectiva. Mm. Deixem ara fer una mica un reladet Necessito un minut i mig, no. eh? no, no més. El... M'interessa les beques menjadors, m'interessa que els nens no estiguin desnutrits. A tothom li interessa. No, perquè... A tothom... no, perquè... Potser no, no li interessa però, el Monaco, potser no li interessa no, el Rajoy. Senyor, a Porque Catalunya a qui no interessa li interessa? Jo prefereixo destinar-li diners a subvencionar Espanya contra Catalunya, però què que, que les vegades menjadors. Home, però sí. sembla, sembla en... per en... economia, Gonzalo, no, per favor. No, senyor, que en... no, senyora, en un moment, no, és en un moment que la gent passa gana, no està justificat, un... no està no justificat et, no et que hi hagi simpòsit Espanya no contra Catalunya. No et mereixes, sí. per la teva intel·ligència, un discurs tan populista. Pera, no no, te'l te no. no te mereixes. No. Perquè un govern, un govern, un govern, un govern, un govern, quan fa mesures, no fa 350, fa 7 importants. Perquè jo me'n recordo un govern, el, el, que tu abans has dit, Maria Nicol Corto, eh, abans que no l'he dit jo, referent de Zapatero, va fer 100 mesures, 100 mesures per incrementar la competitivitat la de la categoria Ei, política. 100 mesures mas, per incrementar la competitivitat no la de l'economia espanyola en 2007. I en más...